sentiment clariner el portem en l'ADN, crec jo. Des de xicotets s'hem criat en aquesta societat. Hi ha moltes agrupacions amb músics, però tots fem música junts. Jo crec que aquest sentiment clariner que quan tenim un dia lliure acudim tots el que estiguem fent per a fer música junts, perquè si no es falta alguna cosa, és com una part més de la vida, no? És com una part més de la nostra manera de ser. Ser del Clarín és un orgullo. I quan tinc de Llíria i tinc que dir d'on soc i tot, jo dic que soc valenciana, però soc de Llíria i soc del Clarín. I me pregunten, ¿y el Clarín qué es? Y entonces yo comencé a decir qué es el Clarín, la banda primitiva, lo que es la banda primitiva, que es la que más categoría tiene. Es sensacional, la banda primitiva la conocen en todos los rincones de España, y no solamente de España. Del Llíria, naixes i bueno, tu què eres, del Clarín o de la Unió? Ahí s'ha acabat, no hi ha més. La banda primitiva era la banda dels meus abuelos, dels meus pares, dels meus tios. I bueno, des d'aquest punt de vista, pues, és un sentiment, és una germanor, és algo visceral, no? Jo era clarinero perquè mon pare era un clarinero de Garrofí. És que se porta dins, és que no se pot. Jo què sé, no sé com dir-ho. Pues, amor i això a la banda primitiva. I ja està. Gran part del meu cor està formada pel Clarín, no? Jo així he viscut moltíssimes coses. La major part de la infància l'he passat així, entonces per a mi ser del Clarín és, no sé com explicar-ho, és tant el sentiment que no sé com explicar-ho. És la societat en la que jo me formé com a persona. I n'hi ha molts sentiments, La banda primitiva és una agrupació musical amb 200 anys d'història, va ser fundada l'any 1819, però és més que una banda de música. Hi ha diverses agrupacions dins d'ella. Està la banda primitiva, que és l'ent més important que hi ha, està també l'Escola de Música, que dona suport al que és la banda, però està també la banda juvenil, està l'orquestra, i està també el cor i el grup de teatre, a més d'una massa social molt important d'uns 1.500 socis que des de fa molts anys estan donant suport a tota aquesta iniciativa d'activitats que desenvolupa el Clarín des de fa 200 anys. La construcció del teatre va ser, un motor per a la dinamització i l'actualització de la societat. Va estar involucrada tota la societat. Molts socis són els que varen fer el teatre en les seues mans, altres que varen avalar, la qüestió econòmica per a la construcció del teatre, però el més important és que hi ha fotos que atestuen la participació de la societat en general, de socis, en la construcció d'aquest teatre, amb les seues mans. Estem molt orgullosos d'haver creat un teatre al nivell que el tenim avui en dia, que és una gran sala de concerts, des de res. Ja estaven molt temps dient, tenim que fer el teatre nou, però clar, com no hi havia diners, no se podia fer el teatre nou. Fins que per fi entrà un president que fos prou valent, perquè primer volien arreglar-lo, perquè clar, no podien. I quan entrà este senyor, que era don Francisco Llopis La Torre, entonces ell deia, nada, res de arreglar-lo. Així anem a fer un teatre, però de categoria. Compraren la casa del costat i el feren més gran i els socios respongueren molt bé perquè costava 3 milions de pessetes. Entonces, i la societat no en tenia ni uno, però
els socios ficaren la firma per avalar perquè el banc es donara els diners i molt bé, encabant, se pagà, pues, així en el cine i funcions i les contrates. La gent del poble, claro, el que era obrer i podia obrar algun rato, però els demés eren els millors llauradors que tenien carros. Claro, així treballaven quasi tots en l'agricultura. Pues quan l'assolaren, van anar a assolar-lo, a ajudar a lo que podien, per treure'n runa. Agarraven el carro, la seva cavalleria que tenien. Això feien, pues, jo aniré en el meu carro, un altre, jo aniré traient de cabassos l'enruna. Tot això era per passió a la primitiva, per ganes de fer el teatre nou. I això no cobraven. Mi padre, mi hermano, el novio y todos los que conocías, algunos músicos, pues a ver qué puedo hacer yo. Todos querían hacer algo. Diners no n'hi havia, el que havia era molt de socio que volia col·laborar en la construcció amb molta il·lusió. També se va demanar un préstamo en el qual havia molts socios en què garantissaven el préstamo ixe. El meu sogre també era firmant en la pòlissa del préstamo per garantir l'operació. En la construcció, cada un anava quan podia, però amb molta il·lusió. Normalment jo anava de nit. Tots els dies no podia anar perquè el dia següent jo tenia que matinar. Pues anàvem a carregar grava a la Rambla, a la Rambla Castellarda, que és on millor material havia, a carregar grava en Cabàs i Lligona. Cabàs i Lligona és agarrar una lligona per anar al camp i rascar la brossa i és tirar la grava arrastrant-la a un cabàs. I des del cabàs la tiraves al camió. Les persones de més edat, a tobons que portaven encara els xeps agarrat, en unes picoletes, llevaven la xepsixa i aprofitaven pel Teatre Nou. Jo estava fent la mili i allò ja anava en marxa. Com jo venia dissabte a casa, divendres per la nit, doncs jo dissabte anava allí on estaven fent el local, el camió se'n va a la Rambla, i jo pujava en el camió també, i anàvem per l'arena o per la grava. Jo me'n recorde com es començava el Teatre Nou i els problemes que hi havia perquè en la construcció havia, o n'hi ha, una xàssina que passa de part a part del teatre i era tan gran i, a més de ferro, en aquella època, per col·locar-la tota d'una peça. No hi havia les grues que avui n'hi ha. Com se les ingeniaren no ho sé, però sé que ficaren la xàssina i ja està ficat. M'ha tot. Perquè fa mon pare que fem tot això. Havia de pujar dalt en un quinal a una banda i un quinal a l'altra. Tot això se feu soldat
un soplet de mon pare, que tenia era el taller, però ho feu un cosí meu, el que soldà tot allò. Miguel Cervera García. La viga no és que fera falta, perquè si no ficaven la viga, ficaven pilars, però, claro, era molt més bonico i millor la viga que no que els pilars, perquè els pilars sempre una que l'estètica no és bonico i damunt molesten per les files que hi ha després darrere. Això, que té 23 metres d'ample, ja, Com era tan ampla, la pujaven un poc a travessar, perquè no tocaven les parets. I una vegada que estigui dalt, m'estava aixina, l'adreçaren, la deixaven caure i ja està. El dia que vingué, pues claro, el carrer del Clarín estava ple de gent per veure com la baixaven del camió i com l'entraven dins i com la col·locaven. Jo crec que la gent jove realment no coneix tota la història del teatre. Pot saber com era el teatre antigament per fotos, o potser que donaven música allí en el teatre, però jo crec que totes aquestes anècdotes no ho saben. Les butaques les fèrem en ma casa, en un carrer que si el veres ara diries com és possible que fareu tanta feina ahí? Tenia mon pare un talleret en el carrer de la Sang, el número 11. I bueno, el que passa, els amics i tot, al final anaven a les juntes quan el teatre s'anava a derribar, quan se derribava, i al final mon pare fou un valent i digué jo les faré les butaques. I les fèrem. Fèrem 1.200 butaques, com se feien antes, no estaven tapissats ni res, en forma respaldo, asientos en forma, una filigrana. Jo crec que fins l'últim atobó s'aprofità, perquè eren atobons massissos i aprofitàvem per tot, això és molt fort. Uns atobons s'eixien sencers, altres no, i després en una picoleta llevaven el que tenien de l'altre material i el deixaven per tornar-lo a col·locar. Els homes més majors sentaven damunt d'un bloc o dos de lo que fora, se ficaven això, pim-pam, 4, 5 atobons. I això ja no tenien que comprar-los, ja es tenien. Els homes treballàvem així, de baix, i no percebíem un cèntim. Dones no treballaven així físicament allí en la construcció, sí col·laboraven molt venent loteria, moltes voltes netejar gratis de baix. Ahí no hi havia problema. Que si tot Cristo i dones, hi havia dones que feien corda, la venien i els diners es portaven al Clarín. Les dones ajudaven molt en veure les teles que se ficaren i com el pintaven i tot això, sí. Hi havia una junta de dones, anaven a demanar a les cases també ajuda de les cortines i la decoració. Jo anava a demanar. Quan se necessitaven diners i dient per fer alguna cosa, aneu a replegar. I la gent, siguent tota gent que no era gent rica, però tots per lo menys els diumenges una peseta, te donaven. Les dones només volien que ajudar i és quan diguérem, per què no formem una secció femenina? I entonces jo encara festejava, encara era jove, i jo digui, pues jo també vull ser. I jo en seguida
m'apunti. El nòvio mateix em va apuntar. La secció femenina ha treballat a Muntó per la primitiva. I la primitiva se feu, el teatre se feu nou, a part dels diners que costa, de la gent que molts jornals si s'hagueren tingut que pagar, haguera costat molt més diners. Avui en dia millor no se faria. Mentre estiguérem fent-lo, allà a fons, hi hagué una senyora, tenia un hort, i consentí que l'hort li llevaren tot el que tenia de producció, l'hort. Esta senyora li diuen Àngeles, i en els pobles, com sempre, hi ha mals noms que diguem nosaltres, li diuen Àngeles la Sella, i feren com un entaulat, i allí feien teatre, feien boxeo, cine de verano, cine d'hivern, feien de tot, i tragueren un muntó de diners la temporada que estigueren. En la figuera, dient la figuera, perquè justament en l'hort hi havia una figuera molt gran i la figuera la deixaren. I en l'hivern feia un fred que no es podia estar. Allí no hi havia res, era un hort gran, i se feia un escenari, se ficaven allí uns telons també per fer cosetes encara. La banda seguia igual, fent els ensaios i tot, i anaven entonces allà al corral, que se deia el corral de la Figuera. Antes d'acabar-se el teatre, en primer s'acabava la part del cafè, perquè, claro, és que així, on te dic jo que estava la Figuera, ahí no se podia estar, ahí no podien haver oficines ni res. Les oficines entonces estaven, secretaria que diem, estaven en un piso d'un senyor que li diuen Rafael Sánchez, i també deixar el piso perquè trasladaren tot lo de la secretaria del Clarín allí. Jo tenia el meu ofici, però se quedaren sense taquillera de la nit al matí i entonces estigui un any antes en el Teatre Vell, després estigui els anys de l'obra en el Teatre de la Figuera, que diem, i després quan s'inaugurà estigui almenys 3 o 4 anys estigui en el Teatre Nou. La banda primitiva, per mig dels anys, s'haguera quedat, si no s'haguera fet este teatre, s'haguera quedat molt antiquà. La història de la banda i la construcció del teatre va ser efecte d'una il·lusió col·lectiva que es manté avui en dia. La il·lusió col·lectiva de tots per a participar, per a recaudar diners, qualsevol cosa que faci falta, tota la societat, tots els músics estan ahí per al que faci falta. També me'n recorde, només acabar-se la guerra, els músics no tenien ni uniforme ni res. Es feren unes camises de seda marrons que en ple hivern, quan anaven a les contrates, que potser anaven a pobles que feia molt de fred, se ficaven un jersei o dos baix de la camisa i feien els passacalles en camisa, en un fred de Maria Santíssima, i ells en la camisa de seda marrón, perquè no podien fer-se uniforme. En aquella època era el teatre vell. I, claro, tenia moltes incomoditats. Tant quan feien un espectacle o altre, si anaves a la General, eren taulons de madera recorreguts i si estaves sentat un rato te cansaves. No havia comoditat. Jo, quan es començà la guerra, anava a fer 6 anys i entonces, clar, estos 3 anys de guerra, la societat no feien res, perquè músics no n'hi havia, se n'anaren tots a la guerra i tot, i fon un desastre. Després ja me'n recordo jo, dels 9 anys o això,
pues sí, ja era anar al cine, al teatro. Així teníem una tiple molt bona, que era María Verdaguer, li diem la talana. Marco Redondo, que en aquell entonces era el barítono més important d'Espanya, i venia tots els anys així al Clarín a fer sarsuela. I ella era la tiple. El Teatre Vell era, pues, com ara, la mateixa figura que ara, així, en ferradura. Hi havia columnes que, segons on te ficaves o te tapaves, hi havia un casino també, on està ara el cafè, el casino, però, clar, més vell. Jo, abans de començar la guerra, ja no sé si era antes de començar-se, o això no ho recordo cert, o ja anava a la guerra. I un dia me dugueren l'únic míting que he anat, estava el d'escenari, personatges dels que anaven a fer el míting, i s'afona al piso, que caigueren baix de l'escenari. Això me recorda jo com si estiguera mirant-ho ara. Per algo se sacrificaren en fer el nou, perquè aquell, pues, allò, era de l'any de l'abuela Nana. El nou teatre es comença a meitat del segle XX. Al 1950 s'enderroca l'antic teatre i el 1951, al setembre, s'inaugura ja el teatre tal com el coneguem actualment. La inauguració fou en setembre. Vingué l'Orquestra Municipal de València a fer un concert i fer castell i fer un dia de festa. La inauguració d'aquest dia fou una festa molt gran. Va ser molt bonica, molt emocionant. Plogué moltíssim, però per això no desmillora. El que va dirigir el concert inaugural fou don José Ferrís. No recordo exactament perquè jo crec que no toquí, que jo ja era músic, però me pareix que jo vaig entrar en la banda un poquitet després ja. Se varen contratar algunes orquestes que vingueren i estigueren en els concerts inaugurals. A partir d'aquest moment, la societat, la banda, va elevar-se i es començar a tindre tot el prestigi que realment mereixia en aquest moment.
m'emocionava al veure-ho. Veure el resultat del que farem, allò era majestuós. A més, comptarem amb l'arquitecte Rieta, que era un arquitecte destacat de la ciutat de València, que va deixar moltes obres importants i que ell va dir que sí a la construcció del teatre i va aportar elements importants, com la xàssina que sustenta tota la part de dalt, que va fer-se sense pilars. Joaquín Rieta es un personaje destacado de la sociedad valenciana de su tiempo. Es un arquitecto que nació en el año 97, en 1897, y que se tituló en el año 23. Este es un dato importante para imaginar qué tipo de trayectoria va a desarrollar. Su titulación es en el año 23, una formación eminentemente clásica, clasicista, al igual que otros de sus compañeros, es decir, que pues vemos que todos ellos, aunque sea al menos de manera epidérmica, es decir, como imagen, van adoptando lo que luego pasará a conocerse como lenguaje internacional, es decir, lo que también en algunos medios se denomina lenguaje racionalista, pero además de ser arquitecto de los pocos titulados que había entonces, es que además fue concejal, fue académico de Bellas Artes de San Carlos, y además de esto fue uno de los personajes, uno de los arquitectos que en los años 30 colaboraron para crear lo que luego sería el Colegio de Arquitectos de Valencia, que entonces era de la zona de Valencia, ¿no? Su trabajo, que es prolífico, hay que reconocerle ese carácter icónico, ese carácter de hito urbano. En cuanto a los equipamientos, que también Rieta tiene un trabajo considerable, lo más conocido pues es el Cine Capitol, ¿no? Que, bueno, que ha tenido pérdida patrimonial y que ha tenido sus correspondientes campañas, por eso estoy hablando de un edificio conocido. Pero ese edificio se puede emparentar de algún modo con el que nos ha traído aquí, de la primitiva de Liria. Hay una peculiaridad en este edificio de Liria, que es la boca del escenario, que tiene un arco. Podemos pensar que el referente tiene que ser el Auditorio de Chicago, de Sullivan. Es decir, la obra de Sullivan, finales del 19, fue una obra importantísima, con toda una serie de innovaciones, y que justamente con la exposición colombina de Chicago, bueno, saltó, digamos, diríamos nuestros días a fama universal. Por lo tanto, es probable el emparentar, digamos, estas embocaduras en arco, es decir, en círculo o semicírculo, con la obra de Chicago. En cuanto a la composición, digamos que el trabajar con ladrillo, el trabajar con geometrías sencillas, yo sí que, por lo que he visto en el edificio de la Primitiva, he visto ecos de la solución del Cine Capitol de Valencia. En definitiva, yo si tuviera que resaltar en Rieta, en su arquitectura en conjunto, a mí me gustaría subrayar el quilis, tecles y cuadrado, porque el Capitol, tal como está en nuestros días, pues ya no podemos reconocer, digamos, como obra patrimonial. Tenemos que estar muy agradecidos los arquitectos que estamos vinculados a la Escuela de Arquitectura de Valencia, la donación del legado de Rieta a lo que es el Centro de Información Arquitectónica. Me parece que es importante por dos motivos. Una, por la generosidad de la familia, pero luego la idoneidad y pertinencia. Está formando a futuros arquitectos. Entonces, tener estos fondos aquí garantiza en que sean analizados, sean estudiados y sean valorados de otra manera que si estuvieran depositados en cualquier otra institución. La familia Rieta, bueno, conjuntamente sus 3 nietos, decidimos hacer una donación a la Escuela Técnica Superior de Arquitectura. Dicha donación consta
del archivo profesional del arquitecto valenciano Joaquín Rieta Sister, conjuntamente con 4 maquetas de Escayola, de 4 obras bastante conocidas de él, como son Casa Aquilis, Casa Gil, El Capitol y Casa Portacelli. Se han donado los fondos bibliográficos, tanto de mi abuelo como de mi padre, el también arquitecto Emilio Rieta López. He tenido el privilegio de poder hacer una revisión del archivo profesional de mi abuelo antes de hacer su donación a la Escuela Técnica Superior de Arquitectura de Valencia, y realmente he podido comprobar, bueno, que hay un Joaquín Rieta antes de la industrialización y otro después, me explico. A mí me hubiese encantado conocerlo en el ejercicio de su profesión cuando empezó la construcción del Cine Capitol, de Casa Aquilis, de Casa Gil, de Casa Tecles. Yo creo que con muy pocos medios se hacían unos edificios que eran auténticas joyas. Tuve la oportunidad de ver el proyecto del teatro de la Banda Primitiva de Liria. Me sorprendió gratamente porque no es una de las obras que yo he conocido, y la verdad es que me ha encantado porque el formar parte de esta conmemoración me ha permitido conocerlo en vivo y en real, y la verdad es que me ha encantado. Cuando fui a visitarlo me llamó mucho la atención la fachada, porque en cierta medida me recordaba bastante a la fachada del Cine Capitol. Pero yo creo que prácticamente el único teatro que mi abuelo proyectó y que quede en pie en su estado original es el teatro de la Banda Primitiva de Liria. Y lo que más me sorprendió, y en cierta medida es digno de admiración, es que fueron gente de Liria la que avaló con su patrimonio la creación del mismo, y que a lo largo de todo este tiempo ha sabido mantenerlo hasta nuestros días en su estado original. Entonces eso me parece que va de un mérito y me parece una maravilla, o sea, que sea una iniciativa privada la que realmente se interese por el mantenimiento de eso. Es muy poco usual hoy en día. L'any 1991, si no recorde mal, Miquel Enguidanos Viatela, estant de president, van fer una reforma molt important al teatre, d'actualització de l'escenari, principalment el fossat antic es va tapar, es va construir un escenari més gran per a poder acollir a tota la sèrie de músics que constitueix la banda, es va fer un muntacàrregues donant-li modernitat, tenint el piano baix i poder pujar-lo quan toca a la sala de concert, com en els grans auditoris, y también un sistema de aire acondicionado un poco más actual. Habían transcurrido, cuando yo tomo la presidencia de la sociedad, 40 años y bueno, el teatro mostraba ya un deterioro bastante importante, además de unas carencias muy notables. Se hizo una restauración con muchísima calidad y con muchísimo trabajo, pero fue afortunadamente porque nos llegó una subvención muy importante desde el gobierno de la Comunidad Valenciana. Nosotros recibimos la máxima cantidad de asignación posible, que fueron 50 millones, teniendo en cuenta la antigüedad de la sociedad, el número de socios, músicos, la Academia de Música, y en la Junta Directiva, nuestra Junta Directiva reunida, decidimos invertir toda esa cantidad en el teatro. Las obras iniciaron el día 7 de enero del año 1991 y concluyeron a finales de junio, principios de julio. Fue todo un tiempo récord. Todo se respetó, mejorándolo todo, lógicamente, todo absolutamente, desde los tapices, desde el piso, del techo, la iluminación, todo, y acometiendo varias tareas muy importantes. Por ejemplo, una de ellas fue la ampliación del escenario. Hay que tener en cuenta que la banda que disponía nuestro querido y recordado maestro, don José María Malato, pues eran aproximadamente 60, 70 músicos, pero
al día de entonces, pues resulta que no cabían, o sea que la superficie del teatro había quedado insuficiente y teníamos que ampliar esa superficie. Hice un diseño ampliando hacia afuera al máximo de lo posible, sin llamar la atención de que fuese una cosa exagerada, y quedó muy bonito. Y además, con la banda en adelante, pues ya cabía con bastante holgura. El concierto inaugural corrió a cargo de la Orquesta de Valencia, dirigida por don Manuel Galduf, y el pianista ruso Ivo Povrelich, considerado uno de los mejores pianistas de aquel momento. El teatro estaba en penumbra. El público iba entrando, y cuando ya estuvo todo el aforo lleno, pues empezó el acto inaugural, ese primer acto. Consistió en un encendido por fases de luces a los acordes de Así habló Zaratrusta. Se iba iluminando progresivamente la sala hasta la iluminación total de la lámpara central, con unos aplausos estruendosos, tremendo, fue un éxito impresionante. Así fue la inauguración de la restauración. Mis padres me contaban que la lámpara fue un regalo del constructor, no recuerdo su nombre exactamente, le llamaban Rambla, y según cuentan tiene 365 bombillas. Quan jo estic dalt de l'escenari, que vaig a tocar en el Teatre de la Primitiva, jo realment sols sent el que estic sentint per el concert, no per on estic sentat i la importància que té. Jo crec que no som conscients de lo important que és el Clarín i el meravellós teatre que té. La banda Primitiva, el que hi havia abans, pues, tenia el que hi havia, però és que a fer aquest teatre no n'hi ha cap en Espanya com això. La gent que ha vingut allí al Clarín, de revistes o el que siga, s'han fet tots els creus. I ja dic, i l'acústica, això és una barbaritat. Las condiciones acústicas de la sala de Giria actualmente son muy buenas. Tiene una reverberación que está por encima de un segundo, 1,2 en frecuencias bajas, que está muy bien, porque le da suficiente viveza a la música, pero permite gestionar muy bien la potencia acústica que tiene una banda con más de 80 intérpretes encima del escenario, que genera mucha potencia acústica. Con todo este proyecto del estudio del teatro de la banda Primitiva de Giria, nos informaron que existía un estudio acústico original de los años 50 hecho por una ingeniería acústica valenciana, cosa que nosotros, y nos dedicamos a la acústica desde hace muchísimos años, no sabíamos que antes de nosotros, aquí en Valencia, había alguien, un tal ingeniero Bello, que se dedicaba a hacer estudios de acústica sobre recintos. Como investigador del Centro de Tecnologías Físicas, pues estamos colaborando con la banda de Giria para hacer una especie de arqueología acústica sobre el proyecto del auditorio que tienen actualmente de Rieta. El concepto de arqueología acústica es recuperar mediante simulación acústica las condiciones acústicas de espacios que actualmente no están a nuestra disposición para poderlos percibir. La idea que tenemos es reproducir las condiciones acústicas de distintas épocas del teatro.
Para poder percibir la música, lo que vamos a hacer es, por un lado, hacer la simulación acústica de esas intervenciones y tener reproducciones virtuales de las distintas etapas del auditorio, y lo que haremos será reproducir música grabada anecoicamente en la cámara que tenemos en el laboratorio. Una cámara anecoica es un recinto paralelepipédico en el que no hay campo reverberado, únicamente tenemos el sonido directo. En este caso será el sonido emitido por un quinteto de viento con distintas piezas musicales, para después añadirle la reverberación de las distintas etapas del auditorio con una metodología que se conoce como auralización. El Clarín ha tingut sempre una relació molt important amb grans directors. Hi ha una foto molt important de Sergio Celibidache, que va vindre a Llíria i va estar tant al Clarín, també va estar a la Unió i va dirigir les dues agrupacions. Evidentment, nomenaren director honorífic, però per si ha passat Fribe de Burgos, diverses voltes, ha dirigit la banda, ha vingut en orquestres als anys 80, però ha dirigit la banda també, Odón Alonso, Miguel Ángel Gómez, evidentment els directors de la casa, Juan Vicente Masquires i Manuel Galduf, que són directors que són també de la pròpia casa, però que han desenvolupat una activitat internacional importantíssima. El dirigir la banda primitiva, en realitat, és un acte emotiu. Vas a veure músics que els has conegut des de sempre. Tenia 8 anys quan entré en l'escola de música i després ha passat des de ser un educandet a arribar a ser el director de la banda primitiva, però perquè jo era director professional, arribé després he acabat de dirigir i vaig tindre la família de Mas, mon pare i tinguem sempre una activitat molt gran al costat de la societat. Tots tenim una relació en la primitiva des de la infantesa, no? Vaig tindre una primera professora, que era ma mare materna, que era una cantant molt aplaudida, va fer un gran repertori de sarsueles, que el propi mestre la va dirigir en algun moment, Déu Masquiles. A partir d'ell vingué ser nomenament de director honorari per les moltíssimes col·laboracions que havien fet antigament, i jo estava allà entonces. Fins l'any 82 estigui fora de València, després torni i al fer-me càrrec de l'Orquestra Municipal de València, la relació encara va ser un poc més ampla. Ser músic en Llíria, era com anar a furtar a Percocs, que anàvem els educandets quan no teníem vocació d'això, pegant, no ha vingut el mestre encara, doncs anem sent a furtar a Percocs. A dependre solfeó era totalment gratuït. Gràcies a allò tenim això, però és un altre món. Allò se podia suportar, però això no, avui no. Avui necessitem moltes subvencions i molts diners. Jo tocava el baix
la tuba. El clarín feia milagres per poder tindre instruments per als músics. Ara la majoria són professionals. Hi ha una immensitat de músics professionals repartits del clarín per tota Espanya. A mi m'haguera agradat ser músic, sí. Antes, pues, dones músiques, no, jo crec que és que ni s'ocorria el que una dona poguera ser músic. Dones a Llíria, ni en ningún puesto no havia dones en les bandes, perquè entonces no anava ninguna xica al solfejo ni res. No sé per què no anaven dones, eren tot homes. Les primeres dones que entraren a la banda foren 4 xiquetes que tocaven el cello i una d'elles era la meva filla. M'apuntaria al solfejo als 6 anys. I ja sabia escriure i llegir, Jo he començat tocant un flautinet als 6 o 7 anys. I com no tenia altre instrument, doncs tinc que esperar-me que hi haguera un saxo. I passar 4 o 5 anys més, perquè la societat no tenia poder econòmic per comprar instruments, però tots eren de la societat. Avui en dia el 90% me pensa que seran tots dels mateixos músics. I entonces la banda no tenia 140 músics com ara, o 150. Entonces eren 60 o 50 o 55. Realment la banda tenia una plantilla, bueno, tots els músics la majoria d'ells eren amateurs, si n'hi havia algun professional eren molt poquets, no? Era tot a base d'esforç. La societat tenia el seu propi instrumental. En un moment determinat, els instruments de la banda primitiva eren en diapasó brillant, que estava en una tonalitat un poc tal. Tingueren que passar al diapasó normal. El diapasó normal era i tal. Per a poder canviar un instrument, o 2 o 3 o 4, no se podia canviar al normal. Havia que canviar tot l'instrumental perquè 2 instruments no podien tocar. El canvi d'un instrumental supernou, superestupendo i tal, ahí va ser el pas transcendental de la banda primitiva de Llíria. Nosaltres crec que musicalment som millors cada dia. I encara que mai tenim suficient, sempre ens falta alguna cosa, però sempre anem avant, sempre anem avant. La projecció de la banda primitiva va més enllà del que és Llíria. Fa molt de temps han vingut estudiants i participants en la banda d'altres poblacions
que a voltes estan prop, com Benissanó, que ha sigut un focus molt important de companys que han vingut a estudiar i que han sigut després al conservatori també i que han format part de la banda, també de Marines, que està al costat, també de Pedralba, de Casinos, de la Liana, de Burxassot, de València. És a dir, hi ha hagut gent que volia estudiar la primitiva. Llíria és una ciutat de bandes i de músics professionals i de músics amateurs. Aquesta situació ha fet que molts professionals era normal anar-te'n a Madrid i anar a Televisió Nacional, a l'Orquestra de València, al Liceu, a Bilbao. Sempre hi havia músics de Llíria, de la primitiva, també de la Unió, no? I sempre se parlava valencià. Jo recordo que jo he estat 5 anys a l'Orquestra Nacional tocant de solista allí i al camerí es parlava valencià. Els millors anys de la banda foren quan estava Malato, el mestre Malato. Entonces, i me'n recorde d'un certamen que tocaren en el certamen un americano en París. Que jo estava en la plaça de Bous dalt en un palco i quan acaba de tocar la primitiva, l'obra ixa, bueno, s'alça tota la plaça en alt i mos donaren el primer premi. D'eixe certamen és del que més me'n recordo. Jo ni en somiant podia imaginar que la banda primitiva podia haver arribat a on està avui. El bicentenari.